ser... Imagina't 21. És complicat, va, pregunta. No en tinc. Va, inventa-te-la, tu. Jo. Com és que cantes en castellà i no en català? La gent canta amb l'idioma que vol, això per començar. Bueno, però el demano. Ah, el demanes, va. Bueno, la veritat és que també, ara, perquè tinc aquestes cançons en castellà i tal, però també composo en català. El que és amb la banda d'Absolut, doncs composo bastant en català. També canto en castellà perquè la veritat que també em vaig... Ja fa molt de temps que canto en castellà i vaig pensar, pues, per què no em pot obrir més portes, no? Vull dir, clar, si no em vaig... Jo, o sigui, si ara em surt algun bolo pues, fora de Catalunya, pues, la gent em podrà entendre, no? I jo també mirava una mica per això. Per obrir-te per obrir-me una mica més. A més, la rumba ja ho és, no? Que de tant es canta en català com en castellà. Sí. I unifica... Clar, unifica una mica. Una mica, hasta inclús és això, com jo he fet amb aquest tema, no? Hasta inclús pots barrejar-ho, per què no? Però es barreja anglès amb català o anglès... O francès, o... Sí, amb japonès no tens pretès? No. Fet de cap? No, amb japonès. Ningú fa una rumba amb japonès, tu ni ara xinès. Ara jo. No, seria... Marta, seria curiós. Seria curiós, eh? Per què tanques els ulls quan cantes? Per què? Home... Efectivament, com ha dit la Clàudia... Clàudia, no. Tu deixa'l estar, que s'inventen els noms. Vale, guai. Que no! Ets tu, que comences a dir Caterina, pues, bueno, perquè et concentres més i perquè penso, ja que toques una cosa teva, pues, també la tens de sentir. Pots sentir. I és una manera també de sentir-ho més, no? I de concentrar-te més en tu mateix. I la concentració també és un punt bastant important. I en recordar-se de la lletra, no? Sí. Mai t'has oblidat? Bueno, sí que he tingut algun lapsus, però sempre hi ha el mític la-la-la. Això sempre cola, eh? Sempre cola. Sí, ara tot just va, la-la-la. Mentre estàvem recordant a veure què has de dir. Però sí, potser algun cop sí que he tingut algun lapsus, però sempre que passes per això, ja, segurament que hi ha alguna falta de concentració en paraules. I ja, la base de la rumba és aquest estil que ells en diuen la rentadora, però que en veritat és el ventilador, eh? No, mira, en Joan deia la rentadora i a mi se m'ha enganxat la rentadora. És una variant, eh? És un nou estil. Només n'hi ha un de ritme o n'hi ha diversos? No, n'hi ha diversos. Clar, jo la veritat que la rumba fa, diguem-ne, que he començat en sèrio, pues, amb la rumba farà un any i mig, dos. Tampoc és que sigui molt especialitzat, saps, a la rumba, quan just començo. Però sí que hi ha diversos ritmes, no? Vull dir, hi ha diversos que pots, com... Vull dir, pots fer el ventilador així, o pots fer... Després també pots fer la rumba amb cua. Existeix, no sé com... Però sí que tot és bastant el xiquipà aquest, no? El xiquipà. Seria la base de la rumba, no? El xiquipà. En Guillem té una pregunta. Existeix una secadora? Una secadora, no. Quan l'inventi t'ho dic. Vale. Molt bé, va. Tu mateixa. No, jo. Has cantat mai en anglès? Bueno... T'ho volen posar difícil, eh? No. Bueno, el que he cantat en anglès, perquè jo la veritat, amb les tavernes que vaig i tot, pues, clar, sempre fas alguna versió. Una versió i tal, no? Perquè bueno, tenim en aquest país un públic tan ben acostumat que si no els hi fas una versió passen de tu, però bueno, si ho deixem. Sí, sí, molt maco el disc, canta'm aquella. Saps? I clar, i sí, hi ha per exemple la de Wonderwall de Oasis. Però amb rumba en anglès? No, bueno, sí que l'he fet amb rumba, però no era ben bé rumba, però l'he fet una mica el rotllo, algun cop, allò, una mica el rotllo... Home, los Manolos van cantar en anglès, eh? Però, sí. Oh, my love you. Tinc una altra pregunta. Què? Tinc una altra pregunta. Jo. No, va, Mar, pregunta. No, bé. Pues, no me recordo. Ah, doncs va. Quants idiomes saps? Jo. Dale amb els idiomes, però com s'ha agafat un dels idiomes? Català, castellà... Però és que et molesta, que li preguntem. No. Pues calla. Val, merci, eh. Català i castellà. El japonès? Miqueta d'anglès, però tot. El japonès el toques? Jo d'anglès només sé dir... Jo d'anglès només sé dir... Hello, how are you? Com fa només? Doncs jo gairebé com tu. Molt bé, ara sí, la mare, eh? Ah, sí. Ella va per etapes, eh? Connectes, desconnecta, va. Que quan havies cantat, primer cantaves en castellà i després al final cantaves en català. Perquè és un tio bilingüe. Efectivament. És un multilingüe. És veritat, a català estem estudiant els tipus de diccionaris i surt aquest. Quin diccionari? Diccionari, veure?
Va, en el disc tens col·laboracions importants o ha col·laborat gent com el Litus? Sí. Coneixeu el Litus vosaltres o no? Sí, i tant. Molt bé. Canta, bueno, fa el coro o la música o...? El coro, ell fa el que són els coros i també pues, amb alguna cançó hi fica alguna palma i alguna cosa. Hi ha un personatge que només va fer les palmes? Bueno, la palma però contra palma. Què és contra palma? És tacatà, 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 tacatà. Així, el gest així, tacatà, tacatà. No, bueno, seria contra palma, o sigui, graves les que van a favor i després graves les que van en contra. A mi personalment no soc bo per fer aquestes coses. O sigui, és tot un món això de la palma també? Home, pues la veritat que sí, és tot un món, vull dir, això de les palmes. Vosaltres domineu la contrapalma? Què és això? Perquè si no, o sigui, tot junt tindria de sonar així. Però clar, si ho sents taca, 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 taca... Ja sona diferent. Clar, és... hòstia... Dóna un efecte molt bo. I omple molt, també. Amb qui t'agradaria tocar? Si poguessis triar algú per fer una col·laboració amb una cançó? De veu, eh? Amb l'Àngel Embargant. Amb qui m'agradaria així coneguts? Sí, sí. Home, un dels que m'agradaria tocar i que quan vaig tindre la sort de conèixer-lo, bueno, en un concert, quan ell va vindre a la festa major del meu poble, seria, per exemple, en Gertrudis. Gertrudis. Després amb un que també, amb en Paret, que és un dels mítics, més mítics. I amb Quico Veneno també m'agradaria molt. Hola, s'està modernitzant en Paret, eh? L'altre dia el vaig veure amb els Ojos de Brujo, em sembla, amb una cançó. Sí, bueno, Paret va veient que va fent col·laboracions, bueno, ja ha fet. És un dels pares d'aquest estil de música, no? Sí, sí, bueno, n'hi ha ell i em sembla n'hi ha un altre, que l'altre no sé el nom. Gato P? El nom que és, sí, em sembla que és que no se sap encara dels dos qui es va... Aquí tothom reivindica qui és el primer. Qui va inventar, vull dir, el que és el ventilador, no? Mira, per què no inventeu vosaltres la rentadora? O la secadora! Clar, un nou estil, la rentadora i la secadora, eh? Va, qui vol fer una pregunta, va? Jo! Què escoltaves de petit? Home, doncs jo de petit... Què escoltava? El que ficaven els teus pares. Clar, no, bueno, clar... També havia escoltat, no sé... El que em posaven també em posava, no sé, Eric Clapton... Què és això? Què és això, Ario? Bueno, pues Eric Clapton és... Un músic. És un músic anglès, un cantautor, podem dir, que també és bastant bon guitarrista i que ha fet cançons bastant bones. It's a Heaven. I l'has versionat o no? No, ell no, perquè el que fa que bastant és bilingüe, no? Si no, es toca bastant el català i el castellà, no? I amb l'anglès? Intento fer bastant amb el que tenim aquí, no? Perquè anar-nos a l'altra punta, si aquí també hi ha cultura, saps? I és maco, no? Vull dir, aquesta cultura, doncs... que és que pugi una mica, no? Però amb el que tenim aquí a casa, saps? Va, Marina, endavant. Patricia! Això, endavant, va. Quants anys fa que... No, en quants anys vas començar a tocar? Bueno, vaig començar... A tocar la guitarra, vols dir? Quants anys? Bueno, a fer concerts i això. Ah, a fer concerts. Bueno, a fer concerts vaig començar amb 16 o 17 anys. Tinc 23 i en faré 24. Compte. I a tocar la guitarra? I a tocar la guitarra? I a tocar la guitarra em sembla que vaig començar als 12 o 13. Sí, 12 o 13 anys. I la teva mare deia, has d'estudiar, no? I no tocar, no? Bueno, home, a casa sempre mana... M'han apoyat bastant, no?, amb aquest tema. Sí que també els estudis també han sigut importants. Però el que és amb la música m'han apoyat bastant amb aquest tema, no? Jo. Quin és el lloc més lluny on has tocat? El lloc més lluny? Portugal. A quina ciutat? Setúbal i a Montijo. A Montijo? Hi ha una ciutat que es diu Montijo? Montijo, sí. Bueno, Montijo... Per què està Gràcia? Perquè em recorda Montilla, doncs, amb argentí, una mica, Montijo. Montijo. I vas a un concert ja, que era un festival de música? Bueno, va ser... Amb Absolut, va ser quan vam fer la primera edició de Truc de Músics. Va ser, bueno, que vam guanyar conjuntament amb Joana Serrat i... Bueno, la primera va ser en un bar, que no recordo el nom, i la segona a l'Auditori de Sèrbia. Llavors, a Montijo, no? No, primer va ser a Montijo i després a Sèrbia.